Amb aquest compte enrere acabava la jornada de votació del referèndum al casal del barri de Bonavista d'Olot, un dels col·legis electorals on hi ha més gent censada. A l'escola Bisaroques, aquests últims minuts abans de les 8 del vespre, també es van viure amb emoció. Dissabte a la nit un grup de persones ja va ocupar l'escola per mantenir-la oberta. Molta gent s'hi va apropar des de primera hora del matí per votar i donar suport d'una manera festiva i tranquil·la. Sí, hem estat aquí tranquil·lament, hem estat ajudant, col·laborant, no passa res, jugant. Bueno, jo porto des de les 8 del matí i la jornada ve tranquils i sense cap problema, tothom amb nervis, anar mirant els telèfons i veient les bestiades que estan fent. Però bueno, aquí hem estat tranquils, tot molt correcte. Ahir vam venir cap a 9:15, vam fer un sopar popular, ens vam quedar a dormir aquí, es van fer diverses activitats per tal de mantenir el col·legi ocupat. Ha sigut un ambient molt festiu, pacífic, una mica de nervis perquè és normal que l'actualitat d'avui en dia ens fa estar així, però la gent ha actuat de manera molt serena, molt de companyerisme i és el que ens hem de quedar uns dies com aquest. Davant la possibilitat que la Guàrdia Civil intentés accedir a última hora als col·legis, el Bisaroques van optar per una barricada improvisada. A les 8 en punt començava el recompte dels vots als 21 col·legis electorals de la ciutat. Pocs minuts més tard, la gent es reunia davant l'Ajuntament d'Olot per viure conjuntament el final de la jornada. Òmnium, ANC i també els representants de les forces polítiques van ser-hi presents per donar les gràcies a tots els olotins i garrotxins implicats en l'organització del referèndum. Per tant, tot ha estat possible gràcies a tots. Junts som un poble invencible. Gràcies. També hauríem de donar les gràcies a totes les nostres institucions, com puguin ser Mossos d'Esquadra, bombers i tota aquesta gent que s'ha posat al nostre costat, que ens ho ha facilitat tant i que ens ha fet tan grans. Moltes gràcies a tots plegats. I a tots, a tots, a tots, a tots els que avui us heu passat el dia drets, guardant, custodiant, votant, a tots i cadascun de vosaltres, que tant de bo us pogués fer una abraçada, però ens l'hem de fer tots, una abraçada immensa. Felicitats, Olot, felicitats, Garrotxa. I com que els carrers seran sempre nostres, els barris seran sempre nostres, la lluita continua, perquè hem fet un pas de gegant, però sabeu que no l'hem fet tot. Per tant, mobilització contínua, vaga general i endavant, perquè som independents i ho serem. Nosaltres, els representants que estem a les diferents institucions, no som ningú sense vosaltres. Els canvis de veritat només és possible quan ens organitzem i ens mobilitzem. Esperem que, com s'ha dit, la vaga, si és necessària, i penso que sí que ho serà, sigui possible. Gràcies una altra vegada. Encara sense conèixer les xifres definitives, la valoració d'Òmnium i ANC de la Garrotxa era del tot positiva, malgrat les escenes de violència que es van poder veure en altres punts del país. En el nostre cas, hem començat i hem acabat. Només això és un fet fantàstic. A més, si tenim en compte l'àmplia participació i participació tota i rotundament a favor del sí, crec que la valoració és molt positiva. També molt contents perquè crec que avui han marcat un ara i un abans i un després de la nostra història. Crec que això no té marxa enrere i per això, en certa manera, estic content. Aquest matí, coneixedor que més de la meitat dels olotins van participar i al referèndum amb una aclaparadora majoria pel sí, l'alcalde d'Olot adreçava un missatge d'agraïment a la ciutadania. Moltíssimes gràcies pel que varen fer. Enhorabona. Això és una imatge d'una societat i d'una ciutat que m'agrada, mobilitzada, capaç de defensar els seus drets i, per tant, orgullosíssim de ser l'alcalde d'Olot. A l'espera de reunir-se aquesta tarda amb la direcció del PDeCAT, Coromines creu que és el moment d'afrontar nous reptes escoltant el Parlament de Catalunya. La gent ha parlat, ha votat, ha explicat, ens han posat unes condicions molt difícils, ja per convocar-ho, però també després per exercir el nostre dret a vot. I per tant, si els espanyols no ens volen de cap de les maneres, hi ha poques sortides més que decidir marxar i afrontar doncs, nous reptes, que segur que tampoc seran fàcils, però aquesta és l'única solució que se m'acudeix.